Continuem posant material en el nostre curs. Pot ser que nosaltres ja tinguem el material redactat amb un fitxer i el vulguem pujar directament. La manera més senzilla és activar l'edició en el nostre curs i deixar visibles la finestra del navegador i el nostre curs. I tan sols el que hem de fer és arrossegar el fitxer en el nostre curs i veurem que es puja. Hem d'anar en compte que aquest fitxer no superi la grandària màxima dels fitxers que tenim nosaltres. Una altra manera és si volem posar més d'un fitxer en el nostre curs perquè els alumnes els manipulin, treballin o puguin mirar. Si volem posar més d'un fitxer, el millor és crear una carpeta i posar els fitxers a dins d'aquesta carpeta. Anem a veure. Anem a afegir una activitat o un recurs. Recordem que era un recurs i volem posar una carpeta. El nom de la carpeta aquesta i el seu contingut de fitxers els haurem de posar aquí baix. Per exemple, el nom de la carpeta, jo posaré unes imatges de la Richard Sanner, imatges per treballar. En principi són imatges que aquesta persona s'ha dit lliurement, però s'ha de fer referència al seu nom, d'acord? I ara tenim aquí per deixar els fitxers que nosaltres volem. Doncs farem exactament el mateix que hem fet abans, però en aquest cas amb més d'un fitxer. Fem aquest curs i el posem aquí, ja tenim un fitxer, i podem posar-ne els que necessitem sempre i quan cada un d'ells no superi la grandària d'aquest fitxer. L'hem de dir com ho volem mostrar, si en una pàgina separada o la pàgina principal, posem una pàgina separada. Si tenim subcarpetes, podríem fer subcarpetes, és tipus un directori. Mostra el botó de descàrrega perquè es puguin descarregar i imposar les descàrregues. La resta de paràmetres són com fins ara, que no cal que toquem perquè el que estem fent és posar un recurs. Desem els canvis i visualitzem i veiem com nosaltres ja tenim aquí els nostres fitxers. D'acord? Si nosaltres hem d'editar, podem editar aquí perquè nosaltres estem com a vista de professors en aquest moment. Si veiéssim com a alumnes, podríem descarregar aquests fitxers. I el nostre curs, en aquest moment, ens quedarà aquí amb el contingut i hem posat el fitxer d'un manual de Moodle i una carpeta amb imatges de l'art.